contra la corrent i tal. I després, una altra vegada que recordo molt especialment d'anar a contracorrent va ser quan vaig fitxar per Com Ràdio. Quan vaig fitxar per Com Ràdio va haver-hi gent a més important de la professió que em va dir t'equivoques. T'equivoques perquè, clar, allà on estava jo estaràs més bé. I realment avui puc dir que no em vaig equivocar. Que ho vaig encertar. Han sigut gairebé 30 anys, vaig venir aquí a Com Ràdio i vaig tenir l'oportunitat, abans a Catalunya Ràdio vaig tenir un cap que es deia Jordi Daroca, que és un periodista que està jubilat ja també, que em va ensenyar una cosa molt important, que és veritat que nosaltres segurament fem periodisme local, però el periodisme és sense adjectius, és periodisme. I que el periodisme, si s'ha d'anar a Anglaterra, es va a Anglaterra. Si s'ha d'anar... És un periodisme sense fronteres. Un periodisme que s'ha d'informar de tot i allà on te convingui. Perquè aquelles notícies locals poden ser també molt transcendents. I en Jordi Daroca, un dia, estàvem amb Joan Carles Peris, que ha sortit en aquest vídeo, i en Joan Carles Peris anava a cobrir les negociacions d'adhesió d'Espanya a la Comunitat Econòmica Europea en aquell moment. I es va morir la seva àvia el dissabte al vespre. El diumenge al matí em va trucar i em va dir en Jordi Daroca, diu, Joan, com que saps francès, vés-te'n a Brussel·les. I el diumenge al vespre m'anava a Brussel·les sense saber res jo no m'hi dedicava al tema de la Unió Europea, però me'n van enviar allà, no? I de dir, la vida són contínuament coses noves, reptes nous, desafiaments en els quals he procurat sempre dir que sí i anem-hi, som-hi, no? I després ja deia també que una altra persona que em va ensenyar molt va ser l'Enric Sopena. L'Enric Sopena jo no coneixia de res abans de venir a la COM, no? I a mi em va ensenyar la importància de la relació amb el poder. L'Enric Sopena vaig aprendre moltes coses que desconeixia del que és la relació de la política i del periodisme. Però me les va ensenyar amb molt bon criteri, moltes vegades no estàvem d'acord, però vaig aprendre moltíssim. També he anat aprenent. I en realitat, haig de dir, perquè això s'ha d'acabar, perquè si no m'enrotllo molt, podríem explicar anècdotes, perquè, per cert, l'última vegada, crec, si no l'última, gairebé l'última, que vaig parlar pel micro de la xarxa ja, va ser el 17 d'agost de 2017. No sé si va ser la Núria que em va trucar i em va dir si volia venir. Sabeu el que va passar el 17 d'agost del 2017? Jo vaig dir que sí, vaig agafar el cotxe i vaig venir cap aquí, perquè creia que en aquell moment són aquests dies, aquests moments que trempes, no? Que va a la marxa, no? I almenys a mi em sento que ha valgut la pena. I aquell dia va valer la pena fer amb la Glòria Trullàs davant del micro, Glòria? Estaves per aquí, perquè t'he vist? Sí. I ens en vam sortir de la millor manera que vam saber, com recordo també altres vegades hem fet coses d'aquestes improvisades, jo he fet coses improvisades aquí i en altres cases, com va ser un dia luctuós quan va haver-hi l'atemptat d'Hipercor. Em vaig posar davant del micro a les 4 de la tarda i vaig acabar a les 10 de la nit. Sense saber massa bé què passava, però vam veure que havíem de fer un programa especial i el vam fer. En aquell cas era Catalunya Ràdio. Tot això és el que m'ha portat també aquí, això que diu la Núria, a la tercera planta. I per això vull agrair molt especialment a en Lluís Garriga, a en Marc Benites i
confiança d'aquests últims anys aquí a la xarxa, que jo he procurat respondre al màxim, i ahir parlàvem amb el comitè d'empresa de quan de coses, no estàvem parlant, fèiem una reunió d'aquestes de la comissió paritària que fem de tant en tant. I ara, per tancar, vull explicar l'anècdota que parlava la Marta Ribas amb el comitè d'empresa, perquè clar, tots són reptes. I, Toni, tu ja eres el comitè d'empresa, no? Aquell moment, ja? No? No recordo de quina No ho anècdota sé. esteu parlant, però puc estar a la línia. Jo... Ara et diré si era dintre o no. Sí, bueno, tu estaves al meu costat. Ahir sí, però no sé si parla la Marta d'aquesta anècdota. Tranquil. Quan vaig venir a Com Ràdio, una de les coses que l'Enric Sopena em va dir, també hi havia, recordeu, en Josep Pullini en aquell moment, va dir, Joan, a part de fer de cap d'informatius, has de fer algun informatiu del migdia. Bueno, vale. Llavors, jo no coneixia ningú a la casa i vaig anar coneixent la gent el primer trimestre i vaig proposar al Maria Josep Guitar si volia ser la sotseditora de l'informatiu i evidentment vaig aconseguir que digués que sí i Antoni Sánchez era el tècnic. Les sintonies i tal, jo feia el que em semblava elegant i tu també. Recapitulem. Aleshores, va haver-hi uns aiguats. Ahir avui ha sigut notícia, no? El tema dels aiguats. Més o menys el mateix. Crec que era el COI. Fixa't el que et dic. Crec que era el COI. I encara que fos Com Ràdio, havíem de cobrir les notícies de per tot. Tot això ha anat evolucionant, no estem parlant d'un altre temps. Igual cobríem un atemptat a Euskadi, vaig buscar una corresponsal a Madrid, l'Ester Jaén, que la recordo molt bé, i també van haver-hi aquests aiguats. Llavors vaig preguntar a alguna gent de la redacció, però no va haver-hi cap voluntari per anar a cobrir-ho. I la Marta Ribas, que era becària, va dir que sí. I jo, amb la meva, diguéssim, que era, diguéssim, neòfit amb aquestes coses, el temps m'han ensenyat, vaig pensar, fantàstic, una periodista, tenim aquí la necessitat d'una informació i enviem a la Marta Ribas. La Marta Ribas va anar allà, ho va fer impecable, perquè ja en aquell moment se li veien maneres, va ser, la Marta Ribas, recordo, una de les primeres becàries que van haver-hi en aquesta casa i la vam contractar, perquè valia el que era, com has acabat de mostrar. I al tornar... I el Toni Mieres. Sí, el Toni Mieres va ser després. I al tornar, el comitè d'empresa em va fer saber que no era correcte que enviés becaris a cobrir notícies tan importants, però jo s'havia de cobrir, no? En fi, no em vull enrotllar més, només donar-vos les gràcies a tots, perquè sense vosaltres no hauríem fet tot això. Això són feines col·lectives, ho sabeu bé prou, no només dels periodistes, encara que jo sento els periodistes, però hi ha els tècnics, hi ha els administratius, hi ha tota la gent de la casa, que és imprescindible perquè aquesta nau funcioni, vagi endavant, i crec que estem fent una molt bona feina, perquè en aquest moment de problemes per la desinformació, la premsa local, la ràdio, la televisió local té un paper molt important per fer front, per plantar cara a tots aquests fake news. Moltes gràcies a tots, moltes gràcies pels detalls, per ser aquí, i ja sabeu on teniu per qualsevol cosa. Perquè, com vaig dir un dia, no ben bé jubilar-me no em jubilo, passo a ser pensionista. No, jubilar-me és una altra cosa. Moltes gràcies.